Hola, soc Montse Matges i aquí tot ho farem. Hola, avui farem un àlbum molt especial i usarem una d'aquestes caixes que tots guardem per casa, ja sigui de cremes, de perfums, de joies. En el meu cas, jo usaré aquesta. Jo faré aquesta caixa i usaré restes de col·leccions que ja he usat. Jo les guardo en bosses i a vegades són com aquesta que sobren molts papers, que en sobren uns quants, que només en sobre un i molta decoració o inclús guardo totes les decoracions i algun trosset de paper. En aquest cas jo estaré usant aquesta col·lecció. És una col·lecció que té moltíssims elements decoratius, es diu Sea Ocean i és de la casa Estamperia. En el meu cas, me van sobrar moltes coses i crec que les puc aprofitar perfectament per a fer aquest àlbum. Aquesta col·lecció, com veieu, té molts paperets. Realment només li ha sobrat aquest tros i un paper sencer, és una col·lecció de 20 per 20 i la resta tots són elements decoratius. Però us vull ensenyar que a vegades amb coses tan petitetes i tan restes que ens sobren que penses que no en pots fer res, ens pot sortir un àlbum ben xulo i ben divertit. Agafo la meva capsa i amb aquest únic paper que tinc m'asseguro que en tingui prou i me'n dono compte que amb un paper puc tapar perfectament 3 cares. Me deixo la capsa i més o menys l'afegeixo 1,5 centímetres o així i tallo aquest paper a 17 centímetres. Per què? Perquè jo realment aquest paper la pegaré a ras de l'obertura de la caixa i he deixat que a baix, a la part de baix, s'obri una mica, que seran les pestanyes que jo embotiré cap a dins. Com veieu, li passo amb les mans l'arruga per facilitar-ne després enganxar-la amb aquesta caixa i amb un sol paper puc forrar 3 cares de la caixa. Sí que és veritat que em sobre 1 mil·límetre, però abans d'enganxar-lo el tallaré. I llavors tinc aquest altre trosset de paper que la veritat és que és una mica justet, però l'aprofitaré igualment. El tallo a 17 centímetres igual i l'enganxaré a la cara que em falte. Me deixo primer ben bé quan fa aquesta cara de la caixa i me'n dono compte que total em sobrarà mig centímetre per cada banda del paper. És una mica justet, però jugaré amb això perquè no tinc cap més paper. Llavors podria doblegar-lo damunt de la caixa directament, però primer de tot he preferit marcar-ho amb una taula de plegat, marcar un mig centímetre per cada banda. Així em serà més fàcil doblegar. Com sobre tan poc paper, a vegades costa una mica de doblegar. Ho poso damunt de la caixa i comprovo que sí, que realment tinc prou paper com per cobrir aquesta cara. A efectes del vídeo jo estaré usant la cola bloc, però que podeu usar qualsevol taqui, com pugui ser un nubo o una strong glue. Com la caixa aquesta és una mica metàl·lica, he pensat que usar el bloc, que té un poder d'adherència més gran, seria beneficiós. I la veritat és que sí, s'enganxa molt ràpid. Jo primer sempre m'agrada passar-li una mica l'espàtula o inclús el dit, perquè així l'adherència és com a més ràpida amb la cola bloc. Situo el paper just al ras i llavors ja l'enganxo bé i li plaço, evidentment, una plegadora per damunt. Enganxem aquestes pestanyetes que sí que és veritat que són una mica ajustetes pel meu gust, però que hi ha suficient paper com per poder-les, amb una mica de paciència, per poder-les enganxar bé. A part que la cola bloc ens permet aquesta adherència quasi instantània, que en aquest cas ens va perfecte. Una vegada ja les tenim enganxades, passem bé la plegadora, evidentment,
el que farem és doblegar la pestanya que ens ha quedat a la part de baix cap dins. Primer li faig uns tallets i ja veureu que aquestes dues pestanyetes petitetes les acabo tallant al ras, perquè realment aquí no em fan pas cap servei i l'únic que faria seria fer gruix a la part de baix. Per tant, les tallo i llavors enganxo aquesta pestanya cap a dins. Abans d'enganxar-la jo el que faig és, li faré com uns inglets. Li tallaré una mica, veieu com aquí, com un petit trianglet, i així a l'hora d'enganxar va molt més bé. Ara, una vegada tenim aquesta pestanyeta enganxada, passem a enganxar el paper més gran. Primer el doblego per marcar els plecs i llavors ja l'enganxem. Ara que ja tenim totes les cares enganxades, rematarem la part de baix. Amb les estisores li fem un tall al que és el canto, just al canto, i jo els faré uns petits inglets, com he fet a la primera pestanya, perquè crec que va molt millor a l'hora d'enganxar-ho. I ara és el torn de la tapa. La tapa la deixaré tal com està, així amb aquest to metal·litzat, i l'únic que li faré és enganxar-li un petit paper a la part superior per tapar-li les lletres. Amb un llapis faig unes petites marques i retallo el que em sobre. Abans d'enganxar-ho li passo una mica de tinta Distress Ink, el color Vintage Photo, que li dona un toc com envellit que crec que li queda molt bé a la col·lecció. Aprofito també i li passo una mica d'aquesta tinta pels cantos de la capsa. És una col·lecció que crec que aquest color, aquest envellit, li dona com un toc elegant. I l'enganxo. I ja tenim la tapa. La part interior de la tapa porta com un cartronet i una espuma. Jo usaré aquest mateix cartró per fer-me com el patró del paper que he de tallar. En aquest cas no em queda cap més paper decorat, però tinc un tros d'aquestes cartolines que el color ens encaixa amb la col·lecció i uso el cartró per tallar just la mida que m'encaixa a dins al forat de la tapa. Veieu? I ara només cal posar-la i enganxar-la bé. I ja tenim l'interior de la tapa ben acabat. Amb el mateix color de cartolina farem la part baixa. I en aquest cas crec que el mateix patró me pot encaixar i per tant l'uso per tallar un altre trosset de cartolina que em va bé. Li passo una mica de la Distress Ink, en aquest cas a la Vintage Photo, i l'enganxo al cul de la capsa. I ara sí que tenim tota la capsa ja completament forrada al meu gust. Ja heu vist que és molt fàcil. I ara ens toca fer l'àlbum. Serà un àlbum de targetes i en aquest cas necessito medir la mida que té la capsa que he escollit. Fa uns 6 centímetres i mig i per tant jo faré anar unes targetes de 6 i en aquest cas té uns 15 de profunditat, jo faré anar uns 13. És a dir, tallaré trossos de cartolina de 6 per 13. Estic usant una cartolina de color blanc
i retallaré tants trossos com siguin necessaris, de 6 per 13. Aquests serien les meves targetes. Ara agafo una de les meves corner chompers i el que faré és fer-li, arrodonir-li els cantos de la part de dalt. Al final escollixo aquest, que és el cloud. El cloud és el que té la formeta de com un núvol i li faig les 2 mossadetes a la part alta de totes les targetes. Primer penso que podré usar eyelets i llavors decideixo que no usaré eyelets, sinó que usaré tots els retalls que m'han sobrat d'aquesta col·lecció, perquè del que es tracta és de reusar-los. Agafo troquels, en aquest cas d'aros, i me'n dono compte que en tinc un que s'assembla molt al caragol decoratiu, a la petxina decorativa de la capsa, així és que usaré aquest. Té com una forma de floreta i crec que pot quedar molt xulo. Llavors, amb les restes de cartolina metal·litzada or, les troquelaré. Usaré una mica d'aquesta cinta de baixa adherència que primer em passo per la mà encara per traure-li el poder d'adherència, perquè a vegades em queda massa enganxat a la cartolina i així la veritat és que la cartolina es desprèn millor del troquel. I m'entretindré a troquelar. Una vegada els tinc, els enganxo on aniria l'eyelet. L'enganxo a la part alta de cada targeta i agafo la meva cropa d'ail i aquí just al mig li faig un forat amb la perforadora gran, amb la que fa els forats més grossos. Just al mig li faig un forat. Llavors li dono la volta i agafo un altre d'aquests aros i li enganxo a l'altre cantó. I llavors ens queden les targetes molt ben rematades. Veieu que bonic? Ara hem de fer el mateix amb totes les targetes. Mireu que xules. I queden igual de boniques per una banda que per l'altra. Agafem una anella, en aquest cas jo he agafat una anella de color verd metal·litzat i les enganxem i aquí podem treure i afegir tantes targetes com siguin necessàries. I ara ens toca decoració i a pegar fotos. Com ja us he dit, amb aquesta col·lecció a mi em van sobrar moltíssims elements, molts die cuts, molts trocals amb dorats i els estaré usant per decorar aquestes pàgines. En el meu cas he imprimit fotos d'un tamany bastant petit i he combinat die cuts i trocals de color dorat. Això és totalment lliure i ja sabeu que la decoració és totalment personal i podeu fer el que us surti de la imaginació, perquè aquí tot s'hi val. I a poc anem decorant pàgina a pàgina. I així ens ha quedat el resultat final. He acabat enganxant i petxines, die cuts de color or, una placa amb el meu nom i la capsa ha quedat molt xula. A la part de dins, a l'anella, li he acabat usant diferents puntilles dorades, trossos de sari i coses que em casen amb els colors d'aquesta col·lecció. Ja veieu que una targeta l'he convertit en la tapa o la portada de l'àlbum i a l'interior li he escrit una mica de què va aquest àlbum. Ja veieu que cada pàgina és totalment diferent i la veritat és que m'ho he passat superbé.
En aquesta pàgina, com que les fotos eren massa grans, les he partit i he fet com a dos desplegables. I a l'última pàgina li he fet com una butxaca on hi he posat les fotos que m'han sobrat. I també l'he usat per fer la contratapa. Ja veieu que ha quedat molt bonic i molt fàcil. Vinga, animeu-se!